Bé, diria que ara mateix... Va, ja m'esteu sentint a l'increïble. Bé, benvinguts a... Ui, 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 no és ni tan sols la presentació que us he de fer. Perdoneu les coses rares que passin avui, perquè avui és un programa complicat, és un programa nou, del qual no estem preparats, amb una connexió moda reporters per Catalunya. Però som-hi, endavant. Benvinguts al racó, un programa sense cap mena de sentit que fluctua entre allò políticament incorrecte i allò que no li acaba d'interessar a ningú. Acompanyat de bona o no tan bona gent, ens disposem a oferir una hora i mitja de quelcom poc concret que no ens interessa definir, que ara encara ens hauríem de preparar algun programa. Així doncs, sense més preàmbuls, mediocritat en català per tot aquell que ens vulgui escoltar. Benvinguts al racó. Esperem que sigui un plaer formar part d'un programa que comença a 7:15 i el pròxim divendres ja ho veurem. No sé si m'escolteu, no sé si em sentiu, no sé si les coses van bé. Podria ser que les coses no anessin bé. M'estan sentint fantàstic. Espero que estigueu bé. Això és raro. En general, el programa d'avui és un programa estrany, és un programa curiós, és un programa que no sé fins a quin punt és viable. Però, com sempre, venim, el fem i visca la nostra audiència. De què parlarem avui? Avui volem parlar una miqueta de la crisi que està patint en diferents aspectes el món clàssic. El món clàssic entès des de la cultura com s'havia entès tota la vida, que va arribar el senyor Duchamp i els seus amics. Parlarem sobre l'escenografia d'òpera, en general, moltes coses a parlar, és un gran drama del segle XXI. Parlarem també una miqueta sobre les ràdios de música clàssica, perquè diguem que són un tema curiós i un tema curiós del qual parlar. També parlarem una miqueta sobre la nova música orquestral que es crea avui dia i que no ens arriba i és complicat que ens arribi. I finalment intentarem definir quins són els oients de música clàssica. Quin és el target d'audiència que té la música clàssica i com definir-los i com conèixer-los. Així que, no sé, ara mateix veig el Bernat que m'ha fet un gest, no sé si em vol dir alguna cosa, no sé si vols dir hola. Jo vull parlar, Joan. Estem en directe, Estem en directe, ara sí que estem Vull en saludar a directe. tota Catalunya. Acabem de perdre el nostre company. Acabem de perdre un company. Què està passant? Sí, l'Uri. Això passa normalment? A vegades.
un experiment social, tot això. Berta, No, tu tenies a punt el piano. Per què l'has apagat? Ara ho volíem ensenyar a tota Catalunya. El què voleu Gerard, ensenyar de Catalunya? Gerard. És increïble, Mira, sí. jo li he demanat al Gerard que desenvolupi això de les escenografies perquè no estic d'acord. O sigui, no estic gens d'acord amb això que dieu de que la crisi de les escenografies no sé què. Gerard, tens 30 segons per desenvolupar la merda aquesta que dius de les escenografies? No, però és que... Hola, Joan, bona nit. Tu no l'escoltes. Si vols escoltar-lo, t'has de ficar això. Sí, t'estem A tu escoltant, t'estem escoltant Jo li deia al genial. Bernat, T'estem que escoltant molt les bé. escenogràfies del segle XXI estan molt bé. Li dic, és que m'és igual, vull dir, el meu problema amb les escenografies és que no m'interessen. És a dir, tinc un interès nul en les escenografies del segle XXI i el que no m'interessa és que me la posin cada cop que vaig al teatre. Vull dir, bueno, al liceu, perquè no vaig acabar de Sí, teatre. Llavors, evidentment. que facin el que vulguin on vulguin, però... De fet, a mi... Clar, quan veus... Digues. Digues. No, ja he acabat, és que simplement és que no estic interessat. No estic d'acord. No és que no les critiqui, és que no m'interessa tampoc com m'interessa el reggaeton. Ai, aquest és un ligue, perdona'm. Però no perquè l'odiï, sinó perquè... De fet, a mi una cosa que em passa és que bé, a mi l'última experiència que he tingut al liceu va ser anar a veure els contes d'Hoffmann. Sí, que no n'hem parlat i va ser horrorós. No n'hem parlat, és a dir... Anem a dormir. L'escenografia en si dels... És a dir, en el moment en el qual tu vols aportar una òpera al liceu i t'has d'adaptar als cànons del segle XIX, segle XX, segle XVIII, els cànons del segle que sigui, dins del segle XXI, i poses una escenografia que intenta ser minimalista i que ha costat una pasta, i que tens el que ve a ser una làmpara d'aquelles d'aranya dels grans salons que puja i baixa a l'escenari, despista més que ajuda. És a dir, estic molt d'acord amb l'escenografia del segle XXI. Visc l'escenografia del segle XXI, que la gent al segle XXI faci el que vulgui amb el segle XXI. Però el moment en el qual agafes és a dir, agafes una obra del segle XVIII o una obra del segle XIX i sense cap mena de motiu, perquè simplement et surt dels collons, i poses una escenografia que no té res a veure amb l'òpera, trenques tot el momentum. Tens raó. Jo et faré la meva reflexió final sobre el tema. La meva reflexió és si ens hem carregat ja l'escenografia, quan trigarem a carregar-nos el llibret i quan trigarem a carregar-nos la música. Ja està, no dic res més. No, de fet això és una cosa que ja comentarem després sobre on és la música orquestral actualment. Perquè crec que és una cosa que... Què tal, Berta? La Berta s'il·lumina, és una imatge molt maca. Posa-t'ho tu. Crec que, Joan, actualment la música orquestral està a Hans Zimmer, Sí, és a dir, la música orquestral, però si ens hi fixem, la música orquestral Hans Zimmer no deixa de ser un suplement a una pel·lícula. Algú vol escoltar el... És a dir, l'important en si no és la música, sinó la cosa que acompanya. És a dir, tenim músiques de videojocs que són boníssimes, tenim músiques de sèries que són boníssimes, tenim músiques de pel·lícules que són boníssimes, però on són les simfonies del segle XXI? On han anat les obres instrumentals que són prou fortes per ser elles mateixes art? Crec que existeixen perquè jo durant les últimes Què tal, Berta? Bon dia. Durant les últimes 2 setmanes he fet cerca sobre música instrumental feta entre 1990 i el 2020. Hi ha coses que estan bé. El problema és que quan entrem, i és una pregunta que us volia fer, ja que hi sou, la música clàssica, tinc la sensació, i no és una certesa que tinc, però és un sentiment que sento, clar, perquè no passa res amb els sentiments, es senten, és el que tinc la sensació que la música clàssica està monopolitzada i que només hi ha certa gent que hi pot arribar. M'explico. Jo estic d'acord. El panorama cultural en general, per exemple, la música de grups de música pop, tothom pot evidentment amb tota la distància que hi vulguis posar, però tothom pot esdevenir un grup de música pop, rock, rap, etc. No tothom pot ser director d'orquestra ni composar una sinfonia, perquè el que requereix portar una sinfonia a dalt d'un escenari és molt més gran que treure un disc de música pop, sense cap mena de dubte. Llavors, què més? Això, el que volia preguntar. Creieu que la música clàssica està monopolitzada? Que està segrestada? Actualment, segle XXI? Per qui? És a dir,
Tu, Berta, per exemple, que ets una persona que tendeix a Al revés. nodrir-te Caminem. de cultura, filosofia d'altres segles, és a dir, en termes instrumentals ens ha arribat Beethoven, ens ha arribat Bach, ens ha arribat Tchaikovsky. Què hi ha del segle XXI? Què ens ha arribat del segle XXI a part de música instrumental que és supeditada a una pel·lícula, per Stockhausen. exemple, o supeditada a un videojoc? Però del segle XX tenim compositors, Del segle no? XX sí. I avui en dia també en tenim. Bueno, a Segle veure, XXI. Guinovart, per favor, No, Berta. Guinovart i molts altres que jo potser no conec, però que Però hi si ens són. hi fixem, Vull dir, hi ha gent però que si ens hi estudia fixem, composició. si ens hi fixem, Guinovart és una persona que, lluny de fer simfonies, és una persona que s'ha adaptat al que pot fer, que és musicals. Els musicals en si I no avui és... perquè no ho conec, No, perquè és jo que... del segle XXI És no a ho dir, conec i ho hauria de buscar, però estic seguríssima que el punt és que Però jo crec- existeixen, el problema és que existeixen, però no ens Però arriben. crec que té Clar, raó, però que no, Crec que té raó, entenc el punt de no tenen la mateixa repercussió que podien tenir fa segle i mig. Totalment d'acord. I Sí, ja no si és vas només per aquí, això, sí, sinó que... però És a perquè, dir, Joan, sí, digues. és a dir, tot el que és la cultura, però tot el que és el món de la clàssica, Mhm, i no només clàssica, sinó en general tot la cultura, s'ha democratitzat. Això al segle Totalment XIX, no? Que tot el que serien els grans compositors, Beethoven i tots els altres, Schubert, tot el que seria Liszt o Schumann o Brahms o qui sigui, mhm. formava part d'una burgesia, d'una elit i era una cultura en si. Ara de cop i volta, és el que et dic, s'ha democratitzat i precisament perquè s'ha democratitzat també no ha perdut valor, sinó que com que com es diu, ha d'arribar a les masses, està empobrit. Jo estic bastant d'acord amb el que diu la Berta i de fet ho complemento. Jo crec que la idea que diu que hi ha una impossibilitat de que certes arts arribin a accedir a tot el que és el circuit de masses, les fa convertir-se en un discurs que a nivell de masses els converteix en elitistes. Sí. I en això estic bastant d'acord. I això ens passa amb també algun cert tipus de teatre, amb un cert tipus de la pintura, per exemple, ja ningú pinta o tothom pinta, fa seriografia o aquestes coses. I això és interessant perquè és com que hi ha la versió per a masses i la versió que no és per a masses. Totalment d'acord. I doncs això és un discurs que grans equipaments culturals... Clar, és una cosa meravellosa, sí. Això converteix en llocs com la música clàssica, però també cert tipus de teatre, el del siglo de oro que vols fer, o un tipus de teatre d'un centre dramàtic o d'un teatre nacional, o això, un tipus de pintura determinada. Vull dir, qui fa pintura? Vull dir, és que la pintura ha mort, no? Totalment d'acord. I l'altra pregunta és lligada, per exemple, a, no sé, tu estàs seguint això de la Tamara? Com es diuen? Els diàlegs diàlegs? humanístics. Sí. A veure, però és que els diàlegs... L'últim títol, jo semblava manlleva d'una conversa meva. El cine ha muerto? Home, clar que ha mort. És evident que ha mort el Clar que ha cinema. mort. I és pel mateix motiu? El cinema ha existit en algun moment? No ho tinc Sí, tan home, clar, sí. Bueno, jo crec que sí. Sí, Fellini, Pasolini, ara no només... Bergman, Però no crec que- només diré italians. Crec que una cosa que ha passat amb el cinema és una cosa que fa bastant temps que jo estic reflexionant. És que crec que en el segle XXI tenim un món cultural on existeixen dues tendències que estan en eterna lluita. I no m'agrada parlar de dualismes, perquè a la mínima caiem en Plató i llavors la Berta ens guanya. Però bàsicament en la cultura actual tenim el que seria el negoci, hem de treure diners del projecte que vulguem fer. Sí, però la diferència entre ara i abans... Estàvem parlant d'un altre sector. Clar, però és que la diferència entre ara i abans és que quan el senyor Mozart havia de fer una obra, en general, no era una obra que havia de generar diners. Ell el que sí era el treballador que oferia una obra a persona X o persona Y. El que passa és que aquella obra en si no havia de treure diners. I actualment, quan es porta un teatre, una obra, ha de generar riquesa. Ens basem en això. Jo estic bastant d'acord amb el discurs. O sigui, jo crec que és això, en part. Sí, però per què Mozart no s'havia de preocupar dels diners? Perquè, bueno, vivia una família i després per l'altra tenia mecenes. Però sí, crec que
la diferència entre el que passava abans amb l'art i el que passa ara, i crec que no és que siguin dos mons totalment diferents i que estiguem parlant del món de la I i ara estiguem en una espècie de distopia que no tingui cap mena de sentit. No crec que sigui això. Ni abans estaven tan bé ni ara estem tan malament. Però el que sí que crec és que és a dir, vivim en un món en el qual... És a dir, si jo ara mateix em plantejo a què em vull dedicar, compositor de música clàssica no és una opció. O sigui, compositor orquestral no és una opció. Ni que tingués el superior, no és una opció. En cap moment. No ho és. Si tingués contactes, llavors potser sí que seria una opció. M'explico? I tinc la sensació que no sé fins a quin punt és perquè Mozart ho feia perquè l'únic objectiu de les obres de Mozart eren en si les obres. Sí, digues. Joan, crec que tinc la resposta a la teva pregunta i és una cosa que m'ha vingut abans quan la Berta ha dit de la democratització de l'art, que m'ha vingut al cap Walter Benjamin i la movida de la tècnica. Llavors, o sigui, fins a quin punt? O sigui, el Benjamin plantejava de dir, no, o sigui, la pregunta no és si la fotografia és art, sinó què és l'art. Llavors, si tu arribes a aquesta pregunta de què és l'art i tens unes influències culturals de molt en contacte en el moment en aquest on ha hagut este gran choque, ¿no? De mira cuántas cosas se pueden hacer, mira a cuántas personas puedes llegar, saps? Llavors jo crec que fins a quin punt val la pena plantejar-se aquestes coses. No sé si m'explico. Sí, clar. És a dir, depèn. Sí, jo on sí que vull arribar i on tinc clar que vull arribar és el punt on nosaltres veiem un panorama, estic parlant de l'alta cultura, una alta cultura que bàsicament són la gent que decideix què es fa a l'auditori, què es fa al Liceu, que en gran part són... És a dir, no presentem autors contemporanis. I quan presentem autors contemporanis, són autors contemporanis. Bueno, em sap greu dir-ho, però com que ens veuen una mitjana de 5-6 persones, tampoc passa. Com que els compositors que actualment es poden presentar són gent mediocre, i és així, i em sap greu. És a dir, en el moment en el qual jo veig un compositor contemporani que en vez de dir vaig a presentar aquesta música, vaig a fer que els clarinets ara mateix facin d'ocells. Això exactament no és música orquestral. Són coses rares, perquè ens hem quedat sense idees i perquè el món busca novetat. I amb la música instrumental no sé fins a quin punt es pot proposar novetat. Es pot proposar art, es pot proposar coses molt curioses i coses molt xules, però no sé fins a quin punt es pot proposar novetat en música instrumental. Com sí que ens dona el còmic, o com sí que ens dona el cinema, o com sí que ens dona un musical, o com sí que ens dona, no sé, Netflix. Això sí que ens dona novetat, perquè són coses que no hem vist mai. Música orquestral, complicat que ens doni novetat. I no sé què passeu vosaltres dos, Berta i Bernat. Jo és que estic bastant d'acord, i ara ho desviàvem cap a la idea de tècnica, però no abandonaria la idea de capitalisme salvatge, de com funcionen les masses i de tot plegat. Vull dir, en el fons, els musicals és això. Vull dir, els musicals són el que donen més venda d'entrades a una ciutat com Londres per davant de la Premier League i té 3 equips potentíssims. És una qüestió d'indústria i a vegades on ha entrat la indústria, i això ja ho avançaven uns quants al segle XX, i ja no sé com ho hauríem de dir això, ha pogut amb tot. Sí, però que és indústria mastegada. Donen un resultat que és molt fàcil d'absorbir i d'assimilar. I abans, potser una obra de Wagner o un Lied o el que fos, també costava molt d'absorbir, però com que hi havia una cultura de fons, o sigui, no una cultura, sinó un semblar fer que hi ha una cultura, saps? I d'assemblar-la, doncs la consumim i si no ens agrada és que som uns incultes. Ara no passa això. Vull dir, aquesta idea no hi és. Clar, també, una cosa que a mi... És que últimament, fa no gaire, vaig llegir Zweig, El món d'ahir, i com ell exposa que la Suïssa, d'abans de l'Holocaust, exposa que tant Suïssa, Viena, o sigui, tota aquella zona, és a dir, entenem l'antic imperi alemany, que és el que després Hitler se'n va. Tota aquella zona europea era una zona en la qual hi havia un sentiment cultural,
unes ànsies per conèixer, unes ànsies per nova poesia, nova literatura, nova música, és que Schumann ha tret això, anem a escoltar-lo, Schubert ha tret l'altre, som-hi cap endavant, que si Wagner va dirigir no sé què. Tot aquest tipus de coses eren grans esdeveniments que s'havien de seguir. Però no sé, el que no sé és fins a quin punt això és una fotografia de tot l'escenari general. I fins a quin punt Zweig bàsicament formava part d'una elit. És a dir, una elit que estava preocupada per la cultura, una elit que estava preparada per la conèixer. Per la cultura blanca. Per la cultura Exacte, blanca. sí. És la cultura blanca burgesa, o sigui, de gent que en sap i que pot arribar a... És que és elitista el discurs de que pot arribar a valorar Wagner. Però ja ens entenem. És a dir, Zweig, i és que ho comenta ell, de com ell s'havia passat tota la vida estudiant, i a la mínima que podia llegia poesia, a la mínima que podia escoltava autors clàssics. Però no sé si això valia per tota la gent que convivia a Viena. I no sé fins a quin punt... Evidentment que no. És un sector molt concret i molt minoritari. Però és més, aquí a Catalunya ara mateix tenim un sector intel·lectual o un sector... Espera't, Bernat, que m'ha caigut i no tinc mans. Ja t'aguanto jo això, perquè si no encara et faré mal. Espera't, És increïble, això. O sigui, jo no sé... És que esperaré que la Berta es posi l'auricular. Sí. Que dic, jo... És com la sexta, El que estaves plantejant és que no sé si la tenim o no, però l'hauríem de tenir. I si no la construïm. Jo crec que no la tenim. Jo crec que no la I de fet, deixa'm fer una prèvia. Jo crec que aquí té a veure també, i m'ho compares amb països del nord d'Europa, i això té a veure també amb la història moderna que ens anticipa. Bueno, que ens anticipa, que ens ve de bé. I ens ve de història a un país com Espanya que no va fer net amb el conflicte aristocràtic i amb una revolució moderna que a tot arreu es va carregar aquesta aristocràcia per substituir-la per una burgesia, quan aquí no. I aquí encara bevem de certs poders aristocràtics. I això ho fan per la configuració de les grans masses, de les grans elits, de les grans el que sigui. I no sé, i això era un debat que estava pensant que podia derivar a aquesta conversa, i vist molt a grosso modo, pensant en una contemporaneïtat, que sembla que si vas al CCCB, qui té la moral per banda és si ets negra, gorda, lesbiana i no sé què, no? És el típic comentari, no? Però que ha acabat dibuixant que hem de ser pro tot en contra i salvar-nos de tot per poder tenir la legitimitat moral en una contemporaneïtat que tothom està amenaçat i que tot és una espècie de fracció impossible, de si els drets dels homosexuals, els drets dels negres, els drets de les lesbianes, els drets dels transsexuals, va sumant, no? I en aquests impossibles costa molt també dibuixar des de la contemporaneïtat si això està canviant amb les articulacions del poder, i m'explico. No sé si realment dibuixar la persona vulnerable com ho està fent la nostra societat està dibuixant qui realment ostentarà el poder, perquè qui acaba ostentant el poder quan acaba una pandèmia és Amazon, són aquests bitxarracos. Totalment d'acord. I doncs ens hem de fer la pregunta de dir cap a on està bellugant-se el poder i si el poder s'està bellugant a les arts. I si veiem que sí, que jo no ho crec, ens situa, doncs, no només amb que pot ser elitista, sinó que el discurs de que és elitista les arts com la música clàssica, però també el que deia, un teatre en vers o unes coses així rares, tot això quedarà gairebé com una espècie d'eina, com podria quedar fins i tot, deixa'm dir-t'ho, el cristianisme, com una espècie d'eina que alguns comunistes a finals del segle XX acaben utilitzant en pro de la revolució contra el poder. Mira, a mi hi ha una cosa que no volia comentar avui, perquè és una cosa que vull comentar d'aquí 2 divendres, al racó de l'artista. Últimament està llegint Kandinsky, que és un pintor que jo... Espiritual. Sí, de l'espiritual en l'arte. Que de fet m'he comprat el llibre perquè el volia tenir, perquè el volia guixar, l'he estat guixant molt. Kandinsky jo el valorava molt abans de llegir-lo, i després de llegir-lo el valoro encara més. Però crec que té un problema tant Kandinsky com Rothko. Parlaré només d'aquests dos personatges. Crec que són 2 personatges que volien arribar al mateix lloc. Tant Rothko com Kandinsky eren gent que deien jo t'exposo l'obra, en el moment en el qual l'obra està acabada, l'artista deixa tenir poder sobre l'obra,
I a partir d'aquí tot és cosa de l'espectador. Juguem-nos perquè ens vegi campanat. Del que l'espectador pugui veure, del que l'espectador vulgui veure i del que l'espectador estigui preparat a veure. Crec que tant Kandinsky com... Nosaltres estem escoltant, eh? Vosaltres a nosaltres ens escolteu? Vale. Doncs això, Kandinsky exposava... O sigui, crec que tant Kandinsky com Rothko eren massa optimistes. És a dir, l'espectador avui en dia, no sé què passa... Poder sí que en el món de la I hi havia una elit que, com que s'havia obligat a tenir uns estàndards de cultura molt més alts que la plebs, sí que podia arribar a qüestionar-se les coses del nivell al qual Kandinsky ens demana. Actualment, ni tan sols les elits tenen aquesta intenció de reflexionar, de revisar-se. I crec que això juga en contra. Juga en contra de, obro cometes, el gran art, tanco cometes. I crec que és per això que jo molts cops situo aquesta bifurcació entre el que és art i el que és negoci. Perquè tinc la sensació que actualment, com que no busquem... O sigui, l'elit que controlava abans l'art era una elit que buscava reflexionar, que buscava tenir ser tan proper a la veritat com fos possible. I una de la manera d'apropar-se a la veritat era a partir de l'art i del gran art i de Wagner i de Shakespeare, etc. Aquesta elit s'ha mort. Aquesta elit o s'ha mort, o s'ha envellit, o ha perdut simplement tot el poder que tenia, en termes econòmics i de més. I globalment, l'elit que existeix avui dia és una elit que no aniria al Louvre. I és així. Sí, I crec però que... també, i deixa'm afegir una cosa, Joan? És una elit que no aniria al Louvre perquè l'únic que vol és engrandir la seva riquesa, i la riquesa material. Totalment d'acord. I doncs aquí, si voleu fer una lectura materialista tot plegat, jo crec que és cap a on va la cosa, eh? És que, de fet, és el que deia jo abans de... És una pregunta que ja he plantejat a altres programes. L'art no ha d'estar, crec jo, mai supeditat al negoci. Mai. Jo crec que l'art hauria de ser per perdre-hi diners. És a dir, una òpera hauria de ser per perdre diners. I ja està. I és una cosa del que m'enfada el que deia abans de l'escenografia del Liceu. El Liceu, evidentment, rep subvencions públiques, perquè, evidentment, no es cobreixen tots els gastos. Quin és el problema que passa al Liceu? Que el Liceu està... com dir-ho? El Liceu està segrestat per una elit rància que tira de contactes i que posa... Em sap molt greu dir això, però és així. Que posa directors d'escena... Com que l'escena li surt als collons a tothom, punt, perquè ningú entén d'escena i la gent pot entendre mínimament bé qui és un bon cantant i qui no, i el que es busca és un bon repartiment, i ja està. En el moment en el qual arribem a l'escena... com que no li importa a ningú i ja està pagat, doncs és igual. I justament hauria de ser el contrari. Com que ja està pagat, anem a ser ambiciosos, anem a tirar endavant, anem a trencar tot el que puguem, anem a fins al final del que sigui, anem i em convencim, i no. I és una cosa que em fot ràbia. És una cosa que em fot ràbia perquè les úniques persones que tenen la possibilitat de fer coses xules, coses pagades, coses tal, simplement no ho volen perquè ja ho tenen tot arreglat, per tant no cal, no hi ha la necessitat. I crec que és una cosa que actualment passa. O tens la necessitat de fer una cosa, o és millor no fer-la perquè... No sé, Jo estic bastant d'acord, Joan? Jo estic bastant d'acord i ara sí que no tinc res més a afegir, però insisteixo en el que deia abans, no? De com certes perspectives... Espera, ens retirem. Però certes perspectives, com tu les que estaves assenyalant, serviran o seran fruit per la construcció d'una espècie com d'alternativa o per repensar o de contrapoder. Sí. I doncs això no sé on ens situa, perquè tu ara feies un discurs de que els rancios tienen al Liceu i fan el que volen, i després sembla com que els pobres fem el que podem on podem, com a la Beckett i... Totalment d'acord. Perquè tampoc hi ha un teatre líric municipal, i aquest és un dels grans problemes. Això també ens deixa en una situació una mica estranya. I jo crec que el gran futur passa també per repensar els equipaments. I els equipaments, com tu ara deies, no? De quin ús se'ls acaba donant i quina direcció acaben tenint. Però jo crec que això ja seria un altre debat.
I enlligant-lo amb el debat inicial, no? És que em sembla molt maco, i ja com per tancar, per deixar-ho cookie, no? Però com hem arribat aquí parlant a l'inici d'un fracàs com és repensar l'escenografia i com si anéssim a la teorització de l'art contemporani parlaria d'una absència, un programa amb la idea de mímesi i de l'assimilació dels espais. Doncs que bonic que el gran problema quan muntem un escenari sigui la materialització de l'art en un moment en què no sabem on estem ni què fem. És a dir, crec que per acabar de maquillar el que deies tu, és a dir, evidentment, quan nosaltres portem Puccini dalt d'un escenari, per exemple, és evident que escenogràficament s'hauria de representar allò que es volia amb Puccini. No crec que el gran escenari del segle XXI hagi de prendre part en Puccini. Aquest és el primer punt. Llavors, actualment, vivim en un món en el qual els límits a l'hora d'establir límits no n'hi ha. És a dir, no podem establir cap mena de límit a l'hora de parlar de sonografia. I parlo de sonografia perquè ha estat el tema. Però a l'hora de parlar de música instrumental, a l'hora de parlar de cinema, no tenim límits, no n'hi ha, no existeixen límits al segle XXI. I jo crec que el que hem de fer és ser prou valents per crear de nou al segle XXI. Crear, tirar endavant, anar al màxim, anar cap allà. Problema, necessitem els mitjans per fer-ho. I necessiten els mitjans per fer-ho allò que dèiem abans, necessiten els mitjans per fer-ho la sala Beckett. Necessitem nodrir, obro totes les cometes possibles, les nostres avantguàrdies, tanco tots els cometes que havia obert, de la possibilitat de remoure una miqueta el món cultural. Sí. Crec que és això. Sí. I bé, no sé si hi ha el Gerard per aquí, per si vol parlar una miqueta sobre és que el va dir avui, l'he agafat com una espècie de crisi, va dir... Sí, t'estan demanat per aquí. Es pensava que els perdíem, m'estava posant nerviós. És que estan fent estan desenvolupant idees molt interessants sobre el mercat, sobre com funciona una mica tot el negoci de l'elit. És a dir, Vale, fes-li aquesta pregunta. No, el mercat econòmic no m'interessa, és com l'escenografia del segle XXI. L'única cosa que vull que li preguntis, Bernat, és... Sí, li pregunto. Què en pensa de les ràdios? De les ràdios? De música clàssica. Joan, però jo d'això tinc un discurs separat, però vull fer-ho bé. Me l'ha ensenyat, és veritat. Fem una cosa, Gerard, mira, Gerard. En el puesto que esteu llogat, Vale, jo t'ho explico tot, però és que... Vale, que algú li doni un auricular al Gerard durant 2 minuts, preparada, que algú li doni un auricular, que parlo bé. Vale, fem una cosa. Vale, dona-li l'auricular. Exacte, que algú li doni un auricular. Gerard està parlant... És l'altra orella. Gerard, guapo, fem una cosa. Fem que el discurs aquest sobre les ràdios clàssiques el deixem per el racó d'aquí un mes, que és quan ens tornarem a reunir tots nosaltres, i ho fem llavors, que ja serà en directe, serà al local. Fet? Vale. Genial. Sí. Doncs... Ja està, era només dir-t'ho. Farem un guió, Home, com ha de ser. És el mínim. Vols que faci un tràiler? És un tràiler, també. Gerard, tens llibertat absoluta per fer tot el que vulguis. Per què si poso Los 40 m'estan donant de reggaeton tot el dia sense parar i sempre les mateixes 40 cançons, i si poso indiferentment Catalunya Música o Ràdio Clàssica, hi ha un imbècil parlant sobre imbecilitat. Parlant, sobretot parlant. És de Mataró el que parla Catalunya Música. Aquest és el tràiler. A partir d'aquí, bon desenvoluparem. No patiu. Vale, esteu preparats? El mes que ve més. Gràcies. Vale. Portem més de mitja hora. Doncs, Joan, és que se m'acabarà la bateria. Tinc un 7%. Dir-te que ha estat un plaer i que et volíem, sobretot, insistir... Sí. Sí. Volia insistir en que avui hem sortit al carrer perquè hi ha una cosa que sempre ens ha d'arraigar i són les tradicions populars. Visca. I per això hem anat a veure la Santa Eulàlia, bueno, que no hem anat a veure la Santa Eulàlia, hem anat a veure això, i després volíem anar a veure les oques i ens han tancat a la cara. Si no ens haguessin tancat a la cara, volíem esperar-nos allà i fer la connexió des d'allà. Després hem anat al Museu d'Història de Barcelona i volíem fer la connexió des d'allà i ens han tancat, i ens han fet fora perquè estava ple de... Després hem anat al Museu Marès i ens han fet fora d'allà. I doncs el Néstor ha dit que volia comprar les botifarres. Però abans volíem anar a la casa de Sairac, però ha estat impossible. I doncs tots els pelants ens han trencat i estem aquí a la UB. I doncs fem com una connexió perquè veieu el cel radiant. És maco. Realment és una molt bona connexió. M'agrada molt. M'agrada molt la connexió. És que ha estat curiosa.
Mira, estem aquí, veus? Aquí hi ha un xiprer. Nosaltres, Berta, tu estàs aquí. La Torre està aquí de la UB, nosaltres el xiprer, vale? Nosaltres, Torres, xiprer, nosaltres. Dret, encena-li el fanal. Fanalet. Ojo, Que no. I aquí se'n som nosaltres. Em sento ara Home, mateix és la primera... Ara. em sento una mica com quan les Joan. meves tietes a la Índia em volen fer una videollamada. I diuen, mira que xulo això. Em sento igual ara mateix. Som els boomers. No, Joan, Som els boomers. Digues, guapíssima. el dimecres és el teu aniversari. Certament ho és. En Ens fem algun vells. moment ens veurem. Ho hem En algun estat... moment. Ho hem estat parlant. Si tu pots, si no tu... Bueno, si no, alguns podré, inventarem. Podré. Ens presentarem a Però si casa pots, teva. I ens veurem abans que tu hagis fet el 22. I podrem Sí. celebrar Ah, sí, que tots sí. quatre en tenim 21. Exacte. Genial. Em sembla T'agrada la correcte. idea? Em sembla genial la I idea. celebrem que en fas 22. Sí. No sé si això ho està veient molta gent o què. Jo deixa'm fer un anunci a tota Sí, Catalunya. El Teatre Lliure m'ha proposat fer un tuit. Bueno, no m'ha proposat el Teatre Lliure, m'ha proposat el cap de comunicació. I doncs, a direcció hi ha de reticències perquè fem un tuit perquè la gent no ho veu clar. Si haguéssiu de votar, creieu que un teatre ha de tenir un Twitch? Quina seria la idea de fer un Twitch? Que el porti jo. La proposta? Streamejar les obres de teatre que es facin? No, fer merdetes. Tipo, anem a entrevistar aquest actor, anem a entrevistar això. Avui ens colem al lavabo. Jo crec que... Ja, s'apagarà això. Crec que s'ha de proposar l'espectre de què és el que volem fer i què és el que no volem fer. És a dir, per només fer merda... Clar, això està clar. Però per allò que deia, si vols fer entrevistes, no sé què, no sé quantos, totes aquestes coses, endavant, Twitch, YouTube, palante. Hem d'intentar, és que jo crec que s'ha d'intentar, punt número 1, apropar la cultura a l'internet, tant com sigui possible, en plan, ens hem d'obrir a l'internet sempre, i 2, necessitem internet en català, i el màxim internet en català que hi hagi, millor. Ja està, aquestes són les meves opinions al respecte. Ens veiem la setmana que ve. Doncs, nois, no et crisis. Veniu a dir adeu. Són increïbles, aquesta gent. Vale? La millor connexió. Visca Santa Eulàlia. Moviment 24 del 5, Vinga, Barcelona, Universitat de Barcelona Central. Vinga. Adéu, Vagi bé, Joan. guapíssim, ens veiem. Besitos. Bé, ara que ens quedem nosaltres dos sols, anem a tancar el programa amb la secció Detectiu Conan, que és una secció que vam introduir al racó de l'artista, sense saber. La senyora Hanna va fer fer una mena de secció on bàsicament feia un How to Spot an Artist. La setmana passada vam fer un How to Spot a soci del Barça i avui Hòstia, me l'has perdre, en primícia... No, però el tenim gravat i ja te l'ensenyaré, és boníssim. Guai. I aquí tinc com reconèixer l'oient de música clàssica. Hi ha 4 tipus d'oients de música clàssica, que són fàcils de diferenciar. Tenim el flipat, el iaio, l'estudiant i el turboflipat. Llavors, tenim el flipat que, com a imatge conceptual, hem de pensar en Dalí. És un tio que es vesteix raro, és un tio que vol ser, en plan, el tio raro. I què hi ha més raro al segle XXI que escoltar Beethoven? No hi ha res més raro. No. Raro, diferente, alternativo. Exacte. Que és aquella gent que... O sigui, els veus i dius, el que dius està bé, però el com ho dius... és que no em fio. Llavors... Como un poco dandy de segunda mano, ¿no? Exacte. Que te lo vende como si fuera un dandy de marca, ¿no? Exacte. Sí, bàsicament és un tio que sí, que et pot dir qui és Bach, qui és Beethoven, bla, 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 però no li agraden. Mai li ha agradat la música clàssica. Però ell ha arribat a la conclusió que li ha d'agradar i que ha de ser el flipat de turno. I que a sobre és típic tio que tu li preguntes en què es diferencia Mozart i Bach i no t'ho sap dir. Aquest és el primer oient de música clàssica. Llavors el segon oient de música clàssica, que és el iaio. O també es pot dir el prematurament vell. És a dir, és el primer que m'he imaginat, el típic amb el pantaló aquest com de les línies estas así de viejos. O així o de pan, en plan, no pot vestir amb res més, que porta massa americana, excessives, en plan, no cal. És un tio que probablement vota a la dreta i és un tio que s'ha fet vell als 20 anys. O sigui, a partir dels 25 anys és gent que és vella. I a més, no sap què és Apolo. En plan, ell, un cop, quan tenia 19-20 anys, va anar a Cocó a Mataró per creure's que era la gran bestiesa de la seva vida i no ha tornat a trepitjar una discoteca a la seva vida.
Així que no sap què és D'acord. Apolo, no sap què és res, no sap què és una festa major, I probablement. possiblement tampoc sap, com diria Manel, no? Atorgar plaer a un altre ser humà. Possiblement. Totalment d'acord. Crec que Ni, és la guindita del pastel. però ni ell mateix. Ni ell mateix, evidentment, ni ell mateix. Perquè clar, com que no sap gaudir de cap altra cosa que els 4 artistes que coneix, tampoc és que es molesti en conèixer altres artistes contemporanis. Per què Es hauria de molesta en conèixer més? queixar-se, clar, es molesta en queixar-se a dir ja no hi ha més gent així. ¿Dónde está el Bach del siglo XXI? No està, no està. Totalment d'acord. I que sí, és la típica persona que va emprenyada tot el dia. I li notes que és una persona que està trista amb la vida. Llavors hi ha el tercer, que és el que a mi em fa més ràbia. Llavors hi ha el tercer espècimen, que és l'estudiant. És un tio que, com que ha fet el superior de música i es dedicarà la seva vida a tocar Bach i tocar Mozart, ha de fer veure que li agrada. Ha de fer veure que, uau, que guai això, no sé què, i se'n riu de totes les persones que no entenen què és una corda sèptima de dominant amb nomenes i setenes i segon grau rebaixat. Aquest sí em fa fàstic. I llavors hi ha el quart tipus de persones que... L'Adri ens saluda. Hola, Adri. Bona, Adri. I hi ha el quart tipus anava a dir participant. El quart tipus d'oient de música clàssica, que és el que en diríem el turboflipat. Que per tenir una imatge bastant senzilla del que seria el personatge, és estèticament és Beethoven. Per què? És un tio que molt probablement estigui boig, en plan sense bromes, és un tio que probablement estigui boig, que és un tio que es fot a cridar quan sona Wagner. En plan, el tio ho viu molt, ho viu moltíssim. A mi és una cosa que em passa a vegades. Jo crec que amb qui més m'assimilo és aquest senyor, el turboflipat, el senyor que està boig. En plan, m'imagino l'escena del tio posant qualsevol peça, com fent aquesta gesticulació de... Una mica m'imagino el Cairol, un profe d'art que vam tindre, fent la fotosíntesis amb un llibre aquí al pit, a l'hora al pati. Me l'imagino així, com interioritzant la música i com que algú le rompa los chakras dient en plan, bueno, ¿cuándo va a hacer el Barça? Que no la juga al Barça. I el tio com trencant coses, tirant tot al terra, com si fuera una escena d'una pel·lícula. Però no. A més, el que passa és aquest tipus de persona és una persona que ho viu molt i ho viu en sèrio. I els altres tres que hem anomenat abans, sobretot el flipat i l'estudiant, és el nivell on volien arribar i no hi podran arribar mai. Mai. Hi ha gent que s'ho pren tot molt en sèrio. O sigui, és molt intensito. Per ells, Apolo mola molt, però Wagner també mola molt. En plan, i és 50-50. I és a per tot. Mira, que això, per recuperar sempre una cosa que m'ha vingut al cap abans, quan havies comentat... O sigui, no sé què s'havia comentat de la cultura, això d'aquesta concepció d'haver de ser culte per entendre les coses. Ara, com que em dóna la sensació de que l'inculto és el que no sabe disfrutar con reggaeton. Totalment d'acord. Totalment d'acord. O sigui, hem passat d'un món en el qual ets tonto si no entens Shakespeare. Hem passat de que és tonto, i no és ben bé tonto, sinó és poc experimentat amb la vida, ho podríem dir així, o que està fora del món en el qual s'ha de viure. Crec que la definició és aquesta, perquè al segle XVI qui estava fora del món en el que havia de viure era la gent que no sabia qui era Mozart i no l'escoltava, i actualment qui està fora del món és qui, doncs això, qui no sap qui és Bad Bunny, qui no ha sentit a parlar mai de Zetangana, de la Rosalia, etc. I sí, és a dir, una cosa que també passa molt actualment, existeix moltíssim tot el que seria aquesta tendència alternativa, no sé com anomenar-los, la gent que anomena tot aquest, a la gent normal normis, i que els mola molt escoltar el grup de rap pop folk alternatiu que no coneix ni el Tato, i diu, això és bona música. En plan, Queen està bé, o això és bona música. The Weeknd està bé, però això és bona música. És gent normal, o sigui, perdona, és gent que als 15 anys portava la samarreta de la gent normal m'atemoreix. Aquest tipus de gent. Edgisman. I bé, doncs, de fet, el programa ha durat més del que m'esperava, perquè no hem tingut l'Arnau, que jo he anat una mica de lío, no he pogut anunciar que tenia un programa, per això hem tingut pocs viewers, però bueno, penjarem a YouTube i ens podreu veure igual. Així que bé, simplement despedir-me, que ja tinc preparada l'acomiadament i tot.
Bé, doncs, fins aquí el programa d'avui. Ha estat curt, o massa llarg segons l'Arnau, que avui no pot estar entre nosaltres. Però el temps se'ns ha acabat. La mediocritat us diu adeu i us desitja un molt bon cap de setmana. Que sigui lleu. Ciao! Adéu!